Bon dia, Pere. Avui venim a presentar un podcast que es diu Piera Cultura. És un podcast dedicat als monuments de Piera. Som la Samara, la Lucía, la Bianca, la Judit i la Tabata. Tots nosaltres som alumnes de segundo de ESO de l'Institut d'Escola Piera. Per començar, la Bianca donarà una informació bàsica sobre Piera que tots visitants han de conèixer. Piera és un municipi de Catalunya, Espanya. Pertany a la província de Barcelona, específicament a la comarca de l'Anoia, i és el municipi més extens de la comarca. Limita al nord amb Castelloli i amb el Bruc, al sud amb Sant Sadurní d'Anoia, a l'est amb Masdefa i a l'oest amb Cabrera d'Igualada. També limita al nord-est amb els Hostalets de Pierola, al nord-oest amb els termes de la Pobla de Claramunt i Vallbona d'Anoia, situada al sud-est de la comarca de l'Anoia. Piera és limítrof amb l'Alt Penedès. Té al sud-est Sant Llorenç d'Hortons i al sud-oest Torrelavit. Té una superfície de 57 quilòmetres i una altitud mitjana de 324 metres. Piera té més de 16.000 habitants. Aquesta població augmenta considerablement a l'estiu, com a conseqüència de les segones residències. Conjuntament amb el nucli urbà, Piera la formen, segons l'inventari de 1981, 74 caserius i 18 barris. Entre aquests barris destaquen Can Canals de Masbover, Can Bonastre, Can Martí i Can Claramunt. Piera es comunica amb altres poblacions mitjançant la línia R6 dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Si s'opta pel vehicle privat, connecta amb 5 carreteres. Seguidament, la Lucía us parlarà de les iglesias de Piera. La iglesia de Piera és molt coneguda i té una gran història darrere seu. En el centre de l'any 1002, a l'època del monestir de possessió de Sant Cugat, que anomena el Castell de Canals, i la capella de Santa Maria. En l'any 1159 ja es considerava l'església parroquial de Piera, i en l'any 1270 es va fer l'àrea de consagració. En 1730 es va fer per primera vegada la restauració de la capella de Sant Crist. En 1792 es va construir la Porta Sagrada. En 1819 es va col·locar la primera pedra i el nou campanar fet pel constructor Joan Mario de Capellades. En 1883 va acabar la construcció del cimbori i entre l'any 1914 i l'any 1934 es van fer les obres del Cambril de Sant Crist i més tard, en l'any 1966, es van fer per noves pintures de l'autor Torres i Vives. Ara la Judit us explicarà les dificultats de Piera. Va venir abans de rebre el primer ferrocarril. També ens parlarà de les estacions del tren. El primer que cal saber que l'actual línia de ferrocarril es va aconseguir després de diversos intents frustrats de fer passar el tren per Piera. A l'any 1852, els gerents van rebre la notícia de que uns enginyers havien projectat una línia de ferrocarrils que unia Barcelona amb Lleida. Mesos més tard, però es va saber que finalment la línia passaria per Manresa. Novament, al 1868, Piera sumava una tercera decepció. La companyia privada que havia projectat una línia que unia Sant Sadurní d'Anoia amb Igualada passant per Piera va entrar en fallida. Però la història del ferrocarril va tindre un final feliç en poc més d'un any. El novembre de 1892, els veïns de Piera van donar la benvinguda amb tocs d'orquestra, aplaudiments i disques a la primera locomotora de proves que procedent de Martorell s'adreçava fins a Igualada. L'estrena oficial de la línia es va produir el 19 de juliol de 1893, en un context de profunda crisi provocada per la filoxera, una plaga que causava la mort dels cecs.
Com a edifici destinat a l'estació, l'enginyer belga Lafroig va aixecar una construcció funcional d'estil elèctric, similar a les de tota la línia. L'estació Piera-Hostalets es va construir a mig camí del centre de la vila de Piera i del poble dels Hostalets, a 1,5 quilòmetres de cada punt. I per últim, la Tabata us donarà alguns datos sobre Piera. Cal dir que el nombre d'habitants de Piera quasi arriba als 16.000 i segueix creixent. Segons historiadors, probablement el nom de la població deriva en llatí apiarium, que significa abellar, segur per això que la vestíbula de Piera és una abella. I fins aquí el nostre programa Piera Cultura. Esperem que us hagi agradat.